Acabo de comprar 13 catifes, teòricament de seda, a Mario Nel. Modas y confesores para señora e homen, Rua José García, número 3, Parede. Nel ha vingut a casa. Confesso que per un moment m'he sentit un soldà entre tanta catifa colorida i vària i geomètrica estesa a la terrassa sota els peus. Nel hi ajudava amb el posat submís del mercader. El senyor fa un negoci, i jo sabia que no el feia. El senyor és generós, potser no tant. El senyor té bon gust, no pel que fa catifes. I Nel exagerava amb un servil somriure. Tot era com un joc i jo me'l creia, jo me'l volia creure. El cas és que he comprat 13 catifes. És un goig comprar casa. Fa un sol brusent. Riuen els fills. Riu Nel. La meva dona treu una ampolla i gots. El vi és un gelat topaci. Lisboa, Nel. Aquell matí plovia sobre Lisboa, Nel. La ciutat era, com t'ho diria, Nel, com una il·lustre dama vinguda menys i digna. Tot molt vell i marcit a la vegada. No parlo per parlar. No vull ofendre't, Nel. Com tampoc, i és ben cert, no vull ofendre el taxista de l'Opel desballestat, rugint pels carrers amb geranis i olor de molsa humida. Lisboa o les Centós. Lisboa. Com estimo l'aroma de la mar, i els crepuscles llarguíssims dins la mar, i el verd oscur de fulla de la mar, i la innúmera escuma de la mar, i la remor profunda de la mar. Plovia dolçament. Tot un imperi ultramarí s'anava merant d'aigua com el planeta Venus. L'Atlàntic era inhòspit. Quina aventura, Nel. Quina aventura endinsar-se en una mar. El teu silenci és un navili amb les veles gonflades per la brisa. I Nel, el venedor ambulant, bru de pell, amb armilla, seguia ponderant catifes falses, i el vi als gots era un topaci. Cremava el sol. Però a Lisboa, ja fa no sé quants anys, aquell matí plovia. Dalt del castell, els vells canons de bronze regalimaven gotes d'aigua de pus de temps de líquens fongs, podrit rovell insigne. Però ara brilla el sol i Nel somriu. Tots dos han fet negoci. Nel ven catifes. Jo, sense ell saber-ho, compro el record del seu país bellíssim.